Des de l'associacionisme tenim un compromís ferm a continuar treballant en aquesta direcció i en xarxa amb tots els serveis i recursos de l'àmbit sanitari, social i educatiu. Per tot això demanem la posada en marxa de polítiques públiques i plans d'acció de totes les administracions per prevenir el suïcidi i crear un pla nacional de prevenció de la mort per suïcidi amb la inversió necessària per desenvolupar-lo. Perquè aquesta tasca tan imprescindible que fan és importantíssima. Una tasca que fan a nivell de municipi. I des d'aquí demano a l'administració que no ens sigui tan feixuc poder acompanyar les persones amb diagnòstic de salut mental. Ens caldrà, sobretot, garantir programes i serveis comunitaris que empoderin. Que el podem simbolitzar amb aquesta expressió que utilitzem les administracions, que és la de posar en marxa el model d'abordatge comunitari en l'atenció a la salut mental. Perquè puguem donar veu a tanta i tanta gent que està treballant dia a dia per superar un trastorn mental, per ajudar a les seves famílies, per acompanyar des de les associacions a les persones i a les famílies i treballar des de les administracions, també des d'ajuntaments, des de consells comarcals, perquè al final tinguem una societat que no deixa ningú enrere.